m'acostaré perquè si no... Molt bé. D'entrada, això està claríssim, no? Quan es té en compte una construcció, doncs el factor econòmic, evidentment, és una limitant important. Però després, actualment, s'està parlant doncs, del tema de l'ecologia, de la sostenibilitat, de l'eficiència energètica, i aquí, encara que sembla que no té res a veure amb la salut, té molt a veure amb la salut. O sigui, hauríem de començar a plantejar-nos què passa amb aquestes noves mesures que s'estan intentant implementar d'una eficiència energètica tan extrema que volem arribar a tenir edificis pràcticament passius, cases que no consumeixin, què passa amb aquests tancaments i amb aquests aïllaments tan extrems amb la salut de les persones. Pues intentaré fer dues pinzellades, però d'entrada doncs, transmetre la temàtica. I l'altra, la casa, perquè com us deia, quan parlem de construcció hem de tenir en compte el tema de la salut i veure com l'implementem en totes les fases. I per què parlem de salut? Doncs perquè en realitat, si tinguéssim ara de fer una llisteta entre tots de quins són els factors que tenen, ens fan que estiguem bé i que el nostre sistema estigui ben equilibrat, evidentment podríem fer moltes llistes, però aquí tindríem els tres blocs principals, i un seria la gent. És aquest software que tots portem cadascú de nosaltres i que podem ser més o menys sensibles a uns determinats factors ambientals o desenvolupar unes malalties o unes altres. Però realment, en els darrers anys, a la genètica, el que s'ha vist és que l'entorn té un pes molt més important en la salut de les persones, a vegades, que és tan important que pot inclús modificar l'expressió a nivell dels nostres gens. Això és el que es diu la epigenètica, de com aquest ambient pot acabar modificant inclús el nostre interior. Per tant, el que us vull explicar és que la determinació és important, però l'ambient juga un paper fonamental. I dins de l'ambient, evidentment, els hàbits de vida que cadascú de nosaltres doncs, podem tenir més o menys saludables. Però clar, quan diem ambient, són aquests espais. Aquí això connectem amb l'arquitectura, i és l'espai en el que vivim i l'espai en el que treballem, i veure què passa. I quan parlem d'ambient, en realitat el que ens estem referint és amb la qualitat ambiental. O sigui, quina qualitat tenen aquests espais interiors que poden afectar a la nostra salut de manera positiva o de manera més desfavorable. La qualitat ambiental té un valor cada vegada més important pel fet de que el nostre estil de vida, la societat occidental, ha canviat molt. I ens passem pràcticament el 90% tancats en edificis, 8 hores a la feina, 8 hores al llit, hauríem de ser almenys, no? Per tant, aquests dos espais ja podem dir que en allà si hi ha qualsevol factor per sobreexposició, perquè això, el que explicarem ara, també és, ja ho dic d'entrada, una estoneta al dia no passa absolutament res, unes hores no passa res. O sigui, l'organisme està, el nostre cos biològic té les eines per compensar desajustos ambientals. Ara, la problemàtica comença a esdevenir quan de manera habitual estàs constantment en un entorn que té algun factor de risc i aquesta sobreexposició al llarg del temps, de cada dia, cada dia, cada dia, 8 hores, pot acabar fent que tinguis algun tipus de desequilibri a nivell de l'organisme. Per tant, la importància és per això, és perquè ens passem el 90% dins d'un edifici, inclús el temps d'oci. Moltes vegades ens queda una mica d'oci i l'acabem de passar dins d'edificis d'anem al cine, dins d'edificis tancats totalment. Per això la importància de l'arquitectura en els darrers anys està amb el que és la salut de les persones. I aquí entronca amb el que l'Organització Mundial de la Salut té molt ben definit des dels anys 80, que és la síndrome de l'edifici malalt. És a dir, són edificis que hi ha factors que tenen la capacitat d'emmalaltir a les persones que hi treballen cada dia. Això és aquest síndrome bàsicament és per edificis d'oficines, edificis hermètics, tancats, altament tecnificats, i es considera que l'edifici és malalt quan un 20 o un 30% de la plantilla dels ocupants refereixen problemes de salut. En aquests moments es considera que està malalt. L'OMS ja ens està dient que un 30% dels edificis actuals del planning que tenim immobiliari doncs, estan malalts. Per tant, això ja ens ha de fer ubicar una miqueta en la situació en la que estem. I què passa amb aquests edificis, amb les persones que estan malaltes? Com remeten? Doncs és tan fàcil com treure-les de l'entorn que els hi produeix la patologia. Els hi donen la baixa, o els envien a casa de vacances i es posen bé. Tornen al lloc i tornen a malaltir. O al revés, estan superbé a la feina i la fan un nou edifici, una nova seu, canvien el nou edifici, que els hi dic, bueno, doncs tots estem contents de tenir uns espais doncs, millors, però aquests espais, els criteris que s'han utilitzat, o hi ha factors que acaben emmalaltint a les persones. Per tant, hi ha una causa-efecte molt immediat. Quan anem al metge, ens ajuda perquè ens ajuda a pal·liar una mica la simptomatologia, però no remet. El remet realment quan te'n vas de l'edifici.
Tot això està molt ben estudiat per les NTPs, per les normes de tècniques de prevenció, el que és la síndrome de l'edifici malalt, i està molt ben catalogat. Quins problemes dona? Doncs problemes tant a vegades que es poden solapar amb altres quadres clínics, i quan anem al metge, quan li expliquem el que ens passa, és molt difícil que digui: ah, realment tu estàs en un edifici malalt. Perquè són aquell estadi que tots hem passat de pregrip, els dies abans de que tens una grip, de que estàs cansat, no et concentres, et fa una mica de mal la gola, et piquen els ulls, estàs com dèbil. Aquest estat pregripal pot ser el que determina que aquell edifici no t'és favorable pels factors que hi ha. Evidentment, això és bastant comú. La problemàtica, per a les persones que el pateixen, és evident, però cada vegada s'han anat donant altres tipus de sintomatologies que són més difícils de portar i que s'associen amb els edificis malalts, com és la lipotròfia semicircular, o com són incompatibilitats ambientals, com pot ser una electrosensibilitat, o com inclús persones que han fet síndromes químiques múltiples pel fet d'estar en un edifici. Ara us explicaré una miqueta més de quines patologies estem parlant. Totes aquestes alteracions venen de factors que, com que no es veuen i no s'oloren i no s'escolten i no es toquen, que són invisibles, doncs és com que no existeixen. Però clar, els hi podem donar noms i cognoms. Estaríem parlant de factors biològics, com poden ser les bactèries, els mos, de factors físics, com pot ser l'electrostàtica, com pot ser l'acústica, o com pot ser un camp elèctric o un camp electromagnètic, o com pot ser una radioactivitat. I també parlem de factors químics, com poden ser totes les substàncies de les que estan compostos, principalment els materials d'acabats d'interiors, que són els que estem més en contacte, i que formen part dels materials, dels mobles, i que de manera natural poden passar a l'ambient i les acabem respirant. Són el que són els compostos volàtils, orgànics volàtils. Evidentment també dels hàbits, de tot el que nosaltres ens posem a sobre, de com ens rentem, però això ja seria un tema que seria una miqueta més allà, no toca tant el tema de l'arquitectura. Això és un retall de diari, perquè veieu una miqueta que el que us expliquem és conegut, no ens estem traient res de la màniga ni ens hem inventat res nou, i la síndrome de l'edifici malalt ha guanyat molt amb les noves normatives de restricció del tabac a l'interior dels edificis. La mateixa problemàtica que hem passat amb el tabac, que hem necessitat 20 anys perquè, ara l'últim estudi d'abans d'ahir, de la universitat, que ha analitzat com encara continuen estant contaminats els bars per les persones que estan fumant just a fora. I ara diuen, potser hauríem de posar distàncies de seguretat de 3 a 5 metres de les tauletes que hi ha a fora, perquè dintre encara hi ha moltes partícules contaminants. Clar, això ho mires ara amb una mica de perspectiva i dius, com hem passat de no passar res i estar tot el dia fumants a tots, fumadors i no fumadors, a aquesta restricció. Doncs en molts altres factors està passant el mateix, amb els que ara us aniré presentant. Clar, aquí, quan parles d'aquests temes, a vegades hi ha una mica de controvèrsia, perquè és com, això no pot ser que alteri tant, perquè a mi, mira, jo estic aquí dintre i a mi no em passa res i l'altra persona té símptomes. Clar, aquí jo us donaré dues pinzellades a nivell biològic i mèdic. Evidentment, no tots els organismes reaccionen de la mateixa manera davant d'un mateix factor. Tots el sol, per exemple, tots podem prendre el sol, hi ha gent que s'està 4 hores i no, aparentment no passa res externament, i jo que sóc blanqueta, en 20 minutets ja començo a estar vermella i tinc mal de cap. La sensibilitat personal davant del que són els factors ambientals és molt important. Això no vol dir que la persona que s'està 4 hores no li afecti, perquè ja sabem la sobreexposició, la radiació solar a la llarga, quin tipus de problemàtica pot donar. Aquest símil us l'explico perquè ens reubica i ens va molt bé per explicar tots els altres símptomes que nosaltres ara anirem treballant. D'alguna manera, depèn de quin factor sigui, de la dosi, principalment del temps d'exposició. Per això us dic, cada dia, al llarg del temps pot acabar donant problemes, i sobretot de la sinergia. De vegades veiem que un sol factor no és suficient perquè l'organisme doni símptomes, però quan hi ha combinats dos o tres factors és més fàcil que les persones acabin desequilibrant el seu organisme. Per tant, la resposta és molt variable, i el que sí que ja podem explicar, que això és l'important, és que fins fa molt poquet pensàvem que si no hi havia una exposició aguda molt important, el que coneixem com un accident, ara imagineu-vos que aquí hi ha uns tanques de gasoil i peten, està clar que això ens provocarà perquè és un accident, és molta dosi de cop, I pensàvem que les dosis petites, aquestes que la normativa ens diu a partir d'aquí, el límit és tal, el cos les pot aguantar i no passa res.
el que ara ja coneixem és el que ens explica aquesta gràfica. Què seria? Bueno, no sé si em sentireu. Les dosis molt menudes, cada dia, cada dia, cada dia, el nostre cos les pot anar regulant. Però hi ha cossos, per la sensibilitat, que arriba un moment, que és aquesta fletxa, que el que volem comentar... Hi ha un moment que... Espera. M'has d'ajudar amb la tecnologia? Com... Aquí al costat. Hola? Ah, sí. Hi ha un moment en què la fletxa aquesta el que vol dir és... Arriba un moment que la dosi aquesta petita del dia a dia, el teu cos diu prou, fins aquí, ja no puc més d'anar regulant. I això es diu en medicina el que és pèrdua de tolerància. O sigui, hem perdut la tolerància, l'organisme en aquella substància, en aquell factor ambiental, en aquell l'electricitat, el magnetisme, a partir d'aquí ja no pot més. I continua siguent les dosis menudes. I reacciona com si realment fos una dosi desorbitada. O sigui, és una reacció desmesurada davant de dosis menudes, que dius no tindria que reaccionar, però reacciona, perquè ha perdut la tolerància. O sigui, aquest és el canvi realment important que s'està veient en toxicologia. O sigui, les dosis menudes cada dia ja li hem de tenir, tenir-les en compte. Molt bé, i de què estem parlant exactament? Doncs de tot el que conforma el nostre ambient. I com que el nostre ambient ja hem dit que actualment amb el nostre estil de vida és de portes i finestres cap a dintre, perquè ens passem un 90% a dins dels edificis, a l'hora de tenir en compte un edifici s'haurien de tenir en compte tota una sèrie de paràmetres que ja coneixem que tenen una relació directa amb la salut. Des de l'emplaçament de l'edifici, de quin clima i quines constants tindrà aquest entorn, de quins aspectes hi ha a nivell de l'entorn, no només aquests que serien els naturals sinó també els artificials, si al voltant tenim doncs, això, que hi hagin una fonts que emeten camps electromagnètics, com pot ser doncs, les antenes o les xarxes de distribució elèctrica. Tenir en compte també quins materials utilitzarem. És molt important els materials, sobretot els d'acabats d'interiors, per aquesta qualitat ambiental que sigui ben biòtica. I després, doncs, evidentment, l'ús que fem d'aquest edifici. Com netegem l'edifici, això us ho deixo a nivell particular, perquè penseu i reflexionem, la sensació és que netegem molt bé, intentem fer una asèpsia molt bona dels edificis, però jo diria que netegem a nivell biològic, però l'embrutem a nivell químic, perquè utilitzem uns productes, però ja no el medi ambient, que això sí, ens ho està, els fosfats, com va, el medi ambient... No, embrutem la qualitat ambiental de l'interior. Això és una paradoxa. Netegem embrutant. O sigui, traiem una coseta i en fiquem una altra. Això és perquè anem reflexionant que realment les nostres pràctiques, o aquest edifici, com està netejat aquest edifici, podem fer petits canvis que donen realment grans canvis a nivell de la nostra biologia, del nostre entorn. I això en medicina ho simbolitzaríem d'aquesta manera gràfica tan divertida. El nostre cos seria com un contenedor, al qual doncs, li anem ficant a tots els factors ambientals doncs, van interactuant i, d'alguna manera, quan el cos ja no pot més, perd l'equilibri, apareix la sintomatologia i és quan doncs, aquest desequilibri de l'organisme és la malaltia. És quan es desborda d'alguna manera. Després, si tenim, perquè clar, l'ambient exterior no el podem canviar d'un dia per l'altre, però el que sí que podem fer són bones pràctiques, tant en arquitectura com en l'ús dels edificis i a nivell personal a casa, per intentar que el cos no es desbordi i per tant no perdi aquest equilibri i per tant no apareixi la malaltia. I en aquest aspecte, l'aixeta aquesta reguladora, veieu com els factors d'autoregulació i degeneració, la casa, l'edifici, estarien al primer lloc, perquè és aquest medi ambient, aquest espai, aquest entorn en el qual estan tots aquests factors que descrivim en la part superior, tant tota les radiacions naturals, les radiacions artificials, els compostos químics doncs, propis dels materials o que nosaltres posem quan netegem o els que ens posem en el nostre cos. És a dir, tota aquesta... I l'alimentació, evidentment, també juga un paper molt important. Per tant, aquí veieu com anem unint i aquí no hi ha res que vagi disgregat. Al principi, quan dèiem, bueno, és que això sembla que és dels arquitectes, bueno, vas estirant de la veta i veus com tot realment és un entorn que pots anar juntant factors. Per tant, l'edifici, perquè l'organisme no es desbordi, estaria al primer lloc. I clar, de cara als arquitectes, principalment, per saber com han de fer un edifici més saludable, primer hem de saber en què s'han de fixar. Per tant, descriure el que són els factors de risc per tenir-los en compte des del moment de la planificació és molt important per fer edificis que realment siguin saludables, perquè si no, no sabem el que tenim que canviar. Per tant, és veure quins factors tinc que tenir en compte per saber identificar-los i per buscar opcions que siguin més bones, més favorables, per realment arribar doncs, a tenir espais que donguin més salut a les persones. Aquí tindríem també esquematitzat tots aquests factors, els que tindrem en compte. És que hi ha el sol,
el sòl en el qual l'edifiquem o en aquest sòl de l'edifici que hem de rehabilitar, perquè tots aquests aspectes els podem tenir en compte tant si fem un edifici nou com si rehabilitem, com si hem anat al metge i tenim un problema que no s'acaba de resoldre i el metge et diu, bueno, mira, mira't els factors ambientals perquè potser estàs dormint en una zona, en un dormitori, doncs que hi ha alguna problemàtica o a casa teva hi ha algun tipus de problema. Per tant, tot això ho podem utilitzar des de tots aquests aspectes. És una eina tant pels arquitectes, pels tècnics de la construcció, com per tot el sector sanitari. Bé, doncs després això, tenir en compte com està ubicada l'edifici i aquest entorn per poder doncs, determinar quins són els factors de risc. Abans us explicava que la síndrome de l'edifici malalt està molt ben definit per l'Organització Mundial de la Salut i això està només definit per edificis d'oficines, per edificis que hi ha doncs, moltes persones treballant. Però dir-vos que en els últims anys ja a la bibliografia científica ja es descriu el síndrome de la casa malalta. I quan diem casa malalta ja vol dir que un de la família que tingui alguna problemàtica derivada d'algun factor ambiental de l'entorn, doncs això ja fa que aquella casa realment no resulti biòtica i s'hagi de fer algun tipus de canvi. Aquesta diapositiva és d'una manera molt gràfica perquè veieu que a nivell de materials no només són els materials de construcció i d'acabats interiors, sinó tot el que acabem posant a casa, el mobiliari, les pintures, absolutament tot pot tenir alguns compostos volàtils que alguna persona que sigui molt sensible doncs pot tenir algun tipus de repercussió a la salut. Inclús, per exemple, doncs aquí hi ha assenyalat un ordinador i l'ordinador no només perquè pugui donar un equip elèctric, no només perquè ja l'associem amb un camp elèctric o magnètic si estic molt a prop, no, inclús pels productes químics. A Barcelona, la Pompeu Fabra, l'investigació, han fet una recerca al Creal epidemiològica de la dosi tòxica que tenim els catalans, perquè la mostra ha sigut en catalans, fins ara era a nivell de les poblacions que més feien aquest tipus d'estudis les americanes, quin nivell de tòxics tenim a la sang. Després un estudi que està fet, doncs això, traiem mostres de sang de persones com nosaltres, normals, i analitzant. I en aquestes mostres de sang surten pesticides, surten ignifugants, surten substàncies retardants del foc, i dius, com m'ha arribat un retardant del foc a la meva sang i dins del meu organisme? Bueno, doncs et dono una idea de que tots aquests compostos que estan a les carcasses dels electrodomèstics, d'alguna manera, acaben arribant al nostre interior. Vull dir que és com prendre consciència de que d'una manera o altra tot pot arribar, per l'escala tròfica pot arribar al nostre interior. I en aquest, dins de lo que és la casa, de lo que és la casa malalta, l'espai més important i el que s'ha de tenir més en consideració, sobretot a l'hora de dissenyar, però també, com us deia, a nivell de persones que estan malaltes, i en aquí la prescripció mèdica no és química, no és una pastilla, sinó que és un control ambiental, o sigui, el metge t'ha de dir, doncs fixa't o fes-te mirar a casa teva si hi ha algun tipus de factor ambiental que cada dia, com que t'estàs allà 8 hores, és una dosi menudeta, però a la llarga et pot acabar desequilibrant l'organisme. I doncs això, els nens que no dormen i que ploren tot el vespre i que quasi la foto no és per fer riure, és que literalment intenten escapar-se del llitet. Aquests nadons que els fiques a dormir en una posició i els trobes enroscadets a l'altra part del llitet, tots aquests factors t'han de fer pensar que allà hi ha alguna cosa, que el pediatre t'ha dit que el nen està superbé i que és marrà. Bueno, doncs quan hem arribat en aquest punt, que el pediatre ha descartat que hi hagi un factor realment de salut important, que el nen físicament tot està bé, hem de començar a pensar en els factors ambientals. I aquí, per exemple, de vegades amb algo tan senzillet com canviar el llit de lloc o mirar les radiacions que tens al voltant, doncs aconsegueixes un somni reparador. Perquè això ho hem de tenir molt clar, no anem a descansar al vespre, anem a reparar. O sigui, quan anem a dormir és perquè el cos, justament aquestes hores de son, quan no hi ha la llum natural, el que fa és posar en marxa tots uns sistemes a nivell biològic i crea substàncies que són les reparadores. I això només ho fem al vespre quan estem en un estadi de sense llum i dormint. I vaig dir allò de la llum perquè la llum també, ara ho introduiré, serà un factor molt important a nivell dels domicilis i dels dormitoris, perquè depèn quina il·luminació tinguem, l'organisme es pensa que estem de dia, el cervell diu això és de dia amb aquestes làmperes que tenim i per tant tampoc no posa en marxa els sistemes de reparació. Per tant, descansem una miqueta però no reparem i a la llarga això ens pot donar també problemes de salut. Per tant, la idea és anar fent cases que ens ajudin a que el nostre organisme funcioni de manera
100%. Aquí sí que és eficiència energètica, de que a nivell energètic ens llevem superbé i funcioni al 100%. Bueno, després, quan acabi el Joan Carles, que us farà un taller, em passaré una mica més de pressa les diapositives, que intentem explicar doncs, com fem aquest tipus d'estudis ambientals a l'interior dels edificis. Però us explicaré un cas real, i això, doncs, com que m'han dit que hi ha metges, els hi pot interessar. Aquella persona, que en aquest cas és una dona, que tenia, referia mals d'esquenes, insomni, estava molt cansada, fatiga, i doncs això, vas al metge, normalment fas un periple, no?, de metges, perquè vas a diferents especialistes i tots et diuen que estàs bé, que a l'esquena no hi ha res que faci pensar, que bueno, doncs l'estrès, no?, l'estrès, i acabem posant etiquetes i no en sabem més. Bueno, aquesta persona va sentir parlar doncs, que podia, el metge li va dir, escolta, t'has mirat els factors ambientals, i bueno, es va fer l'estudi i estava en una zona que al llit, veieu que és aquesta zona blaveta, les fletxetes vermelletes indiquen un camp elèctric important a la capçalera del llit, i això és molt habitual a la majoria de cases perquè les instal·lacions elèctriques és endoll, endoll i el cable que va així, per tant, quan ens tombem, el cap està directament en una zona doncs, que hi ha un camp elèctric. I ara veurem què passa amb aquest camp elèctric. Doncs, bueno, per aquest camp elèctric que era bastant important des del punt de vista biològic. Evidentment, tot el que expliquem està dins de la normativa, no hi ha cap problema, i no ens espantem. Però a nivell biològic, la nostra normativa biològica no té res a veure amb la normativa que hem de complir. Vull estar mils de vegades per sobre. Pues, en aquest aspecte, des de la biologia de la construcció, es treballa amb la referència dels estudis científics que mostren el que al cos li va bé. Per tant, treballem amb dosis molt més baixetes. Bueno, doncs és tan fàcil com, en aquest cas, com canviar el llit una miqueta, no? Sortir d'aquesta zona i eliminar aquest camp elèctric de la paret, que ara també veurem que és molt fàcil d'eliminar, i amb això aquests problemes remeten. Per tant, bueno, és el que deia, per prescripció mèdica. La recepta és treu el camp elèctric del capçal del llit i no et posis en una zona clar. Això, quan ho tens a casa, ho podem solucionar o no, perquè ja ho sabeu que vivim tots en pisets així, no? I és armari empotrat, radiador amb un altre tal, porta i finestra, i hi ha molt poca mobilitat per posar el llit en un altre lloc. Per tant, és important que si això es dissenya bé, doncs després a nivell estètic també podem combinar tot, no? La que sigui pràctic, perquè de vegades hem de ficar, li dius a la persona, aquest és fàcil, però és que de vegades li dius, no, fica el llit aquí, i potser li col·loques allà al mig de l'habitació de mala manera que quasi no es pot passar, però allò és el bon lloc. Ara què fem? Doncs pues allò és el que toca. Pues no, això. Si fem els edificis d'entrada ben fets, doncs també ho combinarem amb l'estètica, que també és molt important perquè ens sentim a gust i tinguem una visió harmònica de l'espai. Tot això que... un moment, que l'altre... Aquesta zona blava, el que està indicant, és una zona d'intensa radiació natural de la Terra. Haureu sentit a parlar, per exemple, de les venes d'aigua subterrànies i que el fet d'estar sobreexposat cada dia, 8 hores, dormint en aquest llit, hi ha persones que refereixen problemes de salut. Bueno, jo us ho podria explicar amb els estudis que hi han fets, però anirem una mica més ràpid, però dius que pels que diuen això no m'ho crec, perquè això és quasi ratlla l'esoterisme. Bueno, doncs, el llibre de referència dels arquitectes, que és el Neufer, això no és esotèric, el feu servir tots, mireu el capítol que posa biologia de la construcció, perquè són 3 pàgines que t'explica perfectament tot això que jo us estic explicant ara ràpid, com dissenyar i com construir tenint en compte la radiació natural de la Terra per evitar aquesta sobreexposició en les zones principalment de descans, perquè ja hem dit que al vespre és quan el cos fa la reparació celular. Per tant, bueno, són eines que teniu bibliografia per poder entrar més en aquest tema. Aquesta podria ser això que dèiem no veiem, si veiéssim podríem veure que això, molts dormitoris podrien tenir aquest aspecte. L'omplim de coses, d'equips que ens sembla que ens són molt necessaris, i a lo millor uns més que els altres, i creem aquest tipus d'espais amb moltes zones elèctriques i magnètiques que el nostre organisme, sobretot el nostre cervell, ara veurem, no li són gens favorables. Per què? Perquè d'alguna manera el nostre cos, a part de tenir molècules químiques i funcionar doncs, per molècules, també funcionem per camps elèctrics i camps magnètics. I tot el nostre sistema nerviós, si recordeu quan estudiàvem biologia, que ja fa uns quants anys, ens explicaven doncs, que els impulsos eren impulsos elèctrics, diferències de potencial, ens podem mesurar el camp magnètic del cor, el camp magnètic del cervell, ens podem fer un electroencefalograma, un electrocardiograma, és a dir, funcionem amb aquest tipus de llenguatge. Per tant, tot el que hi hagi a l'exterior
encara que sigui a dosis molt petitones, que això ens diu, no, és que és molt petita, doncs mira, encara m'ho poses millor, perquè per ressonàncies acosta més a com parla el meu cos i amb els nivells que treballa el meu cos. Per tant, hem d'anar una mica a conèixer com funcionem per veure com podem fer ambients millors. Aquestes gràfiques de sota són un estudi fet amb ratetes. S'agafen les ratetes i es posen, la primera gràfica ens indica les ratetes si nosaltres funcionem igual. De dia, quan hi ha llum del sol, el nostre rellotge biològic, el nostre sincronitzador principal de tot l'organisme, és el nucli supraquiasmàtic. Quan la llum del sol entra, la llum natural, pels ulls, a part de veure, de la part del visible, això és informació. I el meu cervell, amb aquesta eina que té el nucli supraquiasmàtic, sap quines funcions té que començar a fer. Per tant, de dia fa unes funcions i quan la llum del sol se'n va, en fa unes altres. I quines són quan se'n va la llum del sol? Posa en marxa una glanduleta, que és la pineal, que està, la veieu allà marcada, el cervell, i aquesta glàndula segrega la melatonina, que ara no entrarem en els beneficis de la melatonina, però juga un paper fonamental en tots els sistemes de reparació cel·lulars, anticancerígena, antiradicals lliures, sistemes hormonals, és principal i prioritària. Quan estem amb llum veieu que la gràfica es plana, no ens segreguem. Quan a les fosques hi ha un pic molt important, vol dir que el nostre cervell es posa en marxa quan no hi ha llum i la segrega. Això és el que anem a fer al vespre, una de les moltes funcions, reparar. I reparem a través de fer aquest tipus d'hormones. La segona gràfica és el que passa quan a les ratetes les exposem al vespre amb una font de camps electromagnètics de baixa freqüència. És a dir, els que tenim a casa derivats dels equips que funcionen, del ràdio despertador, del transformador que tenim enxufat allà a prop del capçal del llit, de l'equip de música, del transformador de la nevera, que just la cuina la tenim just a darrere del capçal del dormitori. És a dir, aneu pensant en tot el que funciona amb un camp elèctric de 50 Hz. Passa això. La gràfica s'aplana, és a dir, el cervell deixa de funcionar, de produir l'hormona que necessitem. Per tant, això és una, com aquests hi ha molts estudis que explica, és una evidència de que realment aquest entorn que està molt ric en aquest tipus de camps electromagnètics minva les funcions biològiques de l'organisme i a la llarga doncs, pot produir algun tipus de problemàtica. Aquí tindríem uns quants, n'hi ha més, de símptomes que es poden associar al fet d'estar dormint o treballant en un entorn que sigui que hi hagi molts camps elèctrics i molts camps magnètics. Sobretot doncs, això, aquest estrès que de vegades ara trobem tan normal estar estressats i a vegades és perquè estem en un entorn que estimula de manera excessiva el nostre sistema nerviós, però bueno, el cansanci, la fatiga poden anar associades a estar en aquesta situació. De totes maneres, com que després la Montse ens explicarà més tota aquesta temàtica, doncs ja la passo per sobre. Arriba el punt de que hi ha persones que perden tant la sensibilitat que acaben emmalaltint. I és el que es coneix com la electrosensibilitat. Persones que els camps elèctrics i els camps magnètics, doncs és com, entre cometes, no ho és, però entre cometes com una, són al·lèrgiques, estan en aquests ambients tan carregats, i desenvolupen, doncs ja ho veieu, tota una sèrie de símptomes que els hi fa doncs, pràcticament inviable estar en ambients que tenen molt de camp electromagnètic. Clar, estem parlant, podeu pensar, bueno, això només els hi passa a uns quants. Bueno, sapiguem que el temps que portem com a civilització exposats a aquesta dosi, perquè el tema és la sobreexposició, estar tantes hores al dia exposats no és massa pel cos. Nosaltres hem estat milions i milions d'anys d'evolució per funcionar com funcionem i ara pretenem que en 40-50 anys el cos s'hagi readaptat en aquesta gran quantitat de factors ambientals nous per l'organisme. Encara ens queda bastant per adaptar. I pel camí, ja hi ha persones, per sort, que són les més sensibles, que actuen això com a sentinel·les, no? Que van dient, ei, que aquí passa alguna cosa, ei, que aquí passa alguna cosa. Bueno, Suècia, que és un dels països que està més avançats en aquest tipus de, tant de recerca com també de donar pautes, bones pautes, tant per arquitectes com per sanitaris, com per la població en general, ens està dient això, que està incrementant i que les dades doncs ja ho veieu, o sigui,
poden donar que en pocs anys una gran part de la població realment refereixi símptomes donat a l'ambient de camps elèctrics i magnètics als que estem exposats. O sigui, és una cosa que és exponencial. I això són estudis científics. Vull dir, els datos que us poso estan publicats en papers científics, vull dir, no ens ho diguin uns quants. Els nens, la població infantil, molt important. Com fem guarderies, com fem les habitacions dels nens, i sobretot els pediatres. O sigui, aquestes hiperactivitats, els trastorns d'atenció, molts van relacionats amb el medi, i sobretot els sons. O sigui, nens que no dormen bé i no descansen, recordeu doncs, que l'ambient és molt important. I amb això els nens són molt savis. Quan els nens es descalcen i es treuen les sabates, i això, doncs, és una forma de tocar, de peus a terra, de fer terra i d'eliminar totes aquestes càrregues excessives electrostàtiques i elèctriques que anem acumulant al llarg del dia. Clar, això és un símil per dir-vos que els edificis ens haurien d'ajudar a descarregar, no ens haurien de fer que hi hagi aquest camp, aquesta càrrega elèctrica tan important al nostre organisme. Per tant, fem soles de sabates, fem aquestes soles dels edificis que ens ajudin a descarregar, igual que sabem que això és la pràctica nostra, que si anem amb sabates que són conductores, doncs ens trobem molt millor justament per això, perquè anem descarregant tot el dia. Vull dir que això és important, el símil pels arquitectes de com fer paviments que ens ajudin a que l'electroclima ens sigui més favorable. O eines, coses tan senzilles illes com aquestes, com fer instal·lacions de que tot el cablejat no estigui a prop dels espais de màxima permanència de les persones. Amb un canvi d'ubicació del cablejat a nivell dels dormitoris, sense fer gaire més, i amb això ja hem ajudat molt a minimitzar l'impacte. Passa que dius, bueno, i ara com ho fem? Perquè jo a casa meva ja no puc agafar i fer regates noves, no? Doncs també hi ha més eines per fer-ho. A nivell de construcció nova podem treballar amb cables apantallats, per exemple, i evitarem tots aquests problemes, o podem treballar amb mangueres flexometàl·liques d'acer, que les connectem a presa de terra. La presa de terra és importantíssima en tots els edificis per la derivar a tots els camps elèctrics, però dius, bueno, és que a casa meva què puc fer jo? Perquè ja m'has dit que puc tenir un camp elèctric. Doncs que sapigueu que hi ha uns dispositius, que és aquell que hi ha allà, que són dispositius automàtics, després el Joan Carles suposo que us en parlarà més, que el poses a la caixa d'entrada dels magnetotèrmics i t'oblides. T'oblides vol dir això funciona sol. Quan ell nota que no hi ha demanda, el que fa és desconnectar la corrent des de la caixa principal i no hi ha tensió elèctrica pels cables i, per tant, doncs, ja no t'afecta, sobretot al vespre, aquestes hores de dormir tu el tens, no? Aquestes hores de dormir que puguis estar doncs, sense estar en cap camp elèctric. Però de vegades passa això. Tu tens la millor casa del món, te l'han solucionada, però és el veí. O sigui, els camps magnètics travessen les parets, travessen el formigó ben ample, vull dir que també s'ha de tenir en compte si són factors externs que poden entrar. Per sort, també cada vegada hi ha més eines, hi ha materials que ens poden ajudar a solventar aquesta problemàtica. Jo tinc una casa molt sana, però és que em ve del veí. Això és un exemple pràctic, això és una família, tenia aquella habitació menuda, aquesta més gran, a la gran dormia el nen que tenia 4 anys, i a la menuda doncs, van venir dos nadons, dos petitons, i els hi van posar els bressols. Aquí no està dibuixat, aquí vam fer un llitet i aquí hi havia l'altre bressol. Un dormia amb el caparró aquí i l'altre dormia amb el caparró aquí, els dos bebès. I ara us explicaré el perquè de la situació. Quan els nens, hi havia un nen que dormia perfectament i l'altre que era el marranot. Que el pediatre diu, mira, no sé què li passa, dorm, tota la nit se la passa plorant. I bueno, doncs el nen tenia, és el que us deia, el que dorm a la part de dalt, el caparró anava directament en una zona d'aquestes de més radiació telúrica i en canvi l'altre doncs, quedava just fora de la radiació. Doncs què van fer els pares? Bueno, com que ja tenien pensament fer reformes, això us ho explico perquè també serveix tenir-ho en compte per quan fas una reforma, van tirar el tabic, es va fer una habitació per 3 nens i es van fer dos lliteres, que és la part B, i una altra llitera pel nen gran, que és la part A. Però fixeu-vos que les lliteres s'ha fet com una zona de separació de la paret, perquè es va detectar que de la paret del veí hi havia un camp elèctric important. Després vam dir, bueno, què fem? No volem canviar la instal·lació. Vam fer dues coses. Una, es va pintar, hi ha pintures de grafit, que després les pots derivar a terra i t'ajuda a derivar el camp elèctric, i a part vam deixar un sistema de separació, de seguretat, fent les escaletes per pujar per la part pel darrere. Per tant, bueno, us explico això perquè inclús podem combinar l'estètica amb la salut.
pots fer maneres per allunyar de la font, fer seguretat, posar materials que t'ajudin a pantallar. És a dir, hi ha moltes opcions per treballar en aquests camps. O, com que estem parlant de bioarquitectura, pels que sou arquitectes, sapigueu que quan tu dius un terreny pots planificar tenint en compte què hi ha en el terreny. I fer l'estudi primer del terreny per veure realment doncs, que la parcel·la que et diu, i a partir d'aquí doncs, fer tot el disseny de la casa i la construcció tenint en compte que els espais de màxima permanència no aniran a sobre d'aquelles doncs, zones. I aquesta us l'he posat perquè això és una estructura lleugera, és de fusta, compta amb les escales, amb les cases de fusta, perquè les estructures lleugeres donen més problemàtica de camps elèctrics. Per tant, està molt bé, però aquí encara es fa més, més evident, més necessari el tenir que utilitzar instal·lacions biocompatibles, aquestes que utilitzaríem doncs, cablejat, mangueres i tota una sèrie de recursos per no tenir aquest camp elèctric. No només ens quedem amb les zones aquestes dels equips i amb la radiació natural, també aquestes radiacions artificials de tots aquests estris de telefonia mòbil i de microones, estem veient doncs, que poden tenir una afectació a la salut i de la bibliografia científica doncs, van apareixent dia a dia doncs, més estudis que van mostrant que realment fem un mal ús perquè ens sobreexposem masses hores al dia. També és una altra eina doncs, que és molt útil i que ens dona, bueno, doncs és necessària per molts àmbits, però la sobreexposició i sobretot tenir-la tan enganxada a nivell de l'organisme doncs sabem que dona problemàtica. De vegades les veiem, quan veiem una antena ens espantem i muntem, vale. De vegades no les veiem, són les picoantenes, estan agafades a les façanes de les cases, sobretot als baixos, passen desapercebudes, però perquè no les veiem no vol dir que la persona que estigui allà i refereixi algun problema doncs, que no es pugui contemplar com a factor de risc. Però de vegades no tenim aquests factors a prop de casa, però els introduïm nosaltres amb la nostra pràctica habitual. Tots tenim o volem tenir tot de sistemes inalàmbrics, i tant la telefonia com les xarxes d'internet. Per tant, aquí està clar que el més òptim per la salut és apostar pel cablejat, que no ens donarà cap tipus de problema, o per exemple si volem telèfons inalàmbrics perquè dius, mira, és que el necessito, no puc passar amb un de cable, doncs que la tecnologia amb això també va avançant i ajuda. I els que són els sistemes normals, que són els DFT, els DECT, aquests la base emet les 24 hores i per la distància, que la tens allà a la tauleta de nit, la tens tan a prop que és com si visquessis al costat de l'antena de telefonia mòbil. I faig aquest símil tan burdo perquè entengueu que és molta radiació per l'organisme. I l'hem posat nosaltres, per tant, aquí no anem a batallar amb ningú, hem de batallar amb nosaltres mateixos. Sapigueu que hi ha telèfons de tecnologia DEC-ECO, que eco vol dir que només emet quan l'estàs utilitzant i la resta d'hores ja no t'està emetent. Per tant, aquí també com a usuaris hem de saber que hi ha altres maneres d'utilitzar la tecnologia que ens poden ajudar a que el nostre organisme doncs, estigui molt, molt millor. Explicar què ens afecta la salut, podríem fer una llista enorme, aquí això aquesta és molt menudeta també, després la Montse suposo que us l'ampliarà. N'hi ha un que són els efectes tèrmics, que aquests no hi ha controvèrsia i tots l'heu experimentat. Què passa quan estem una estoneta parlant amb el mòbil? I és que es calenta la zona periauricular. Doncs aquí tenim sort que els nostres sistemes, com el cervell, com que té molt contingut d'aigua, té capacitat dissipativa i va resistint, però en canvi, per exemple, tot el que és el sistema de l'ull o del nervi auricular, doncs aquest li costa més i és on apareix més la problemàtica. Però després hi ha tota una sèrie de símptomes que diem atèrmics, i que són els que realment aporten un desequilibri important per la salut, des de canvis de la permeabilitat de la barrera hematoencefàlica, alteracions neuroquímiques del sistema immune, inclús el projecte reflex ja va començar a referir a trencaments de l'ADN, per tant, això ja és un altre tipus de problemàtica, que evidentment fan falta més estudis científics, però que els que tenim ja ens estan dient que si posem en marxa la precaució i fem edificis més saludables en aquest aspecte, ja tindrem molt de guanyat. Els que vulgueu saber més, aquesta web, aquest portal de bioiniciativa.org, aquí hi ha tots els papers científics penjats i podeu estudiar i estudiar i estudiar i no acabaríeu mai. Vull dir que tot això està molt documentat i dia a dia van apareixent més estudis que van documentant. Ai, moltes gràcies. Gràcies. Això és allò de que una imatge, se'ns ha anat la pantalla completa. Una imatge val més que mil paraules, Això és un estudi científic que mostra com el grau de penetració d'aquestes radiacions a nivell de la caixa craneal. I pels nens, els nens no són adults en miniatura. O sigui, les normes que fem servir pels grans no valen pels nens. Si volem ser molt de normatives, hi hauria d'haver una normativa
que fos especial pels grups de població sensible. I en aquests grups estan els nens, estan la gent gran i també estan tota la gent que està en problemàtica de salut o està convalescent. Per tant, aquí hauríem de fer molt més estricte encara. Veieu com una caixa craneal que encara està en fase de creixement i per tant no s'ha ossificat, és molt més permeable, és més prima, és més permeable a tota la radiació i per un nen petit pràcticament pot fer un escombrat de tot el que és el cervell. A mi als grans ens costa més perquè evidentment tenim ja l'estructura de la caixa més feta. Però això és perquè anem pensant una miqueta, sobretot a les escoles, a casa, també és una educació, educar amb aquests hàbits més saludables. A Bèlgica, a França, estan intentant, aviam com si ho acaben d'aconseguir, que els nens no tinguin mòbil a partir dels, fins als 12 anys, o sigui que no puguin estar constantment connectats i amb les radiacions. Bueno, tot això que us explico, d'alguna manera, si haguéssim vingut aquí fa 2 o 3 anys, us diria, mira, això és una tendència que tenim un grup de persones, de tècnics, que treballem i que, per fomentar la salut, que li diem bioconstrucció, que es pot traduir com biologia de la construcció, i que tindria que veure això, amb construir, amb rehabilitar espais des del punt de vista de les normes de la biologia humana. Però ara ja estem, com, bueno, estem emparats d'alguna manera, o ens estem més ajudats per les noves propostes que ens arriben de l'Assemblea Parlamentària, de l'Organització Mundial de la Salut, que de moment encara no saben massa bé com definir-se, però us podeu baixar d'internet aquesta resolució, que és del 2011, la 18.5.15, i pels que sou tècnics, pels arquitectes, el punt 8 parla de vosaltres. I us diu, bueno, a veure, un momentet. I si tenim en compte ja com planificar les línies elèctriques, les estacions base de telefonia mòbil, totes les xarxes de les instal·lacions elèctriques de l'interior de la casa, és a dir, ens estan donant eines per dir, teniu en compte tot això. No ens parlen encara de valors, no han canviat els valors límits, però d'alguna manera ens estan dient que hem de començar a actuar segons el principi de precaució. O sigui, aquí el tenim. L'OMS li diu a la Lara, és utilitzar tot amb la dosi tan petita com sigui possible. O sigui, no ens donen números, però ja ens estan donant cap a on van les coses. Ara estem rehabilitant els edificis a nivell energètic, perquè durant molts anys es van fer sense considerar-ho, i suposo que d'aquí uns quants anys més els haurem de tornar a rehabilitar per posar-los en sintonia amb les normatives de salut, però per això encara queden uns quants anys. Per tant, podem actuar o per sanció o per convicció. Les normatives de moment encara no ens sancionen, però la convicció com a professional de fer espais que realment fomentin i promoguin la salut, quan ja entres en aquesta dinàmica, dius, bueno, és que no ho puc fer d'una altra manera. Si sé que fer la instal·lació A genera un problema o fer-la B no pujarà el cost econòmic i li donarà un altre tipus de repercussió a les persones, doncs està clar que vas per implementar doncs, això, unes instal·lacions, uns materials i unes distribucions que saps amb els coneixements que tenim ara que ajudaran a les persones. De vegades és molt fàcil. És tan fàcil com mesurar i amb apantallament amb unes cortines doncs pots aconseguir que els nivells de radiació que et ve de l'exterior els minimitzes. Per tant, això és molt fàcil. Un altre tema que també he introduït abans el Marcos quan feia la presentació, els temes de la il·luminació. Clar, l'eficiència energètica té molt a veure amb la salut. Aquesta setmana passada estava a Vitòria amb unes jornades d'arquitectura sostenible que organitzava el govern basc i presentaven, el laboratori del govern basc ha fet un estudi molt interessant de monitoritzar una casa, una passive house, les cases passives, per veure realment com es comporta l'eficiència energètica. I realment presentaven uns resultats espectaculars, o sigui, es podia arribar a el que marca la normativa del passive, no? De cases d'un consum de 15 kW hora metro quadrat per any, i bueno, i és interessant, però clar, vas escoltant i t'expliquen coses com, bueno, podem recuperar la temperatura, utilitzen recuperadors de calor, però en canvi no podem recuperar la humitat relativa. I tu dius, ah, dato. I què passa si no... I clar, el primer que... Bueno, i quina humitat relativa tenim en aquestes cases? Un 35, un 36%. Clar, des del punt de la salut ja sabem què passarà, no? I clar, dius, i perquè la jornada era sostenibilitat, eficiència energètica, i jo deia, bueno, doncs aquí hem de ser sostenibles, per la sostenibilitat és no comprometre l'estabilitat del present i de la població en el futur, no? I dius, bueno, és que és principi ja de precaució.
precaució també, no? No començar a posar en marxa tota una sèrie de mecanismes per eficiència energètica si primer no hem resolt totes aquestes altres problemàtiques que ens poden aportar. I aquest exemple també el tenim amb les bombetes. Les bombetes de baix consum s'han implementat de manera massiva, ràpid, correm-hi tots, i les incandescents, doncs, les hem enviat al Retiro, no? I ningú s'ha preocupat, són molt eficients, perquè és cert que les incandescents són estufetes, vull dir, un 90% és calor, però no s'ha pensat com pot repercutir això amb la salut de les persones. I, primera, no són tan biòtiques per l'espectre electromagnètic que emeten, que això és molt important, i ara explicarem una miqueta també la il·luminació, com juga un paper important amb la salut. Però després, com ja avançaven abans, doncs això, porten mercuri. Mercuri, que un gest tan normal com pot ser que se't trenqui una bombeta a casa, pot donar problemes, sobretot si hi ha nens, amb els nens. Això, hi ha un vídeo molt xulo per internet que t'ensenyen els nens quasi com si aquí ens posessin a fer una pràctica d'evacuació de l'edifici, no? Que ens diguessin, què passaria si hi hagués foc? Va, anem a fer un simulacre. I tots, ah, doncs jo corre, no corris o vagila l'ascensor. Doncs fan això amb els nens amb una bombeta de baix consum. Li diuen, va, què passarà? I el nen té que saber que no es pot quedar allà a respirar la bombeta, sinó que té que agafar i sortir cap a fora. Els profes obren totes les finestres i al cap de 15-20 minuts que aquell gas de mercuri ja s'ha ventilat l'assumpte, ja poden entrar i començar a recollir. Algo tan senzillet com això, que ja se sap que el mercuri és neurotòxic, on diu, bueno, si en el mateix moment que les integren, ens retiren el mercuri dels termòmetres, dels tensiòmetres, i dius, bueno, hi ha alguna cosa que no... Bueno, això us ho poso perquè, ja ho dic, tot això ho diuen els comitès científics i mèdics d'altres països que no són el nostre, però el podeu llegir molt bé, està en anglès, és com evacuar, marxar, no respirar, i perquè, bueno, això és del diari, vull dir, Barcelona, hi ha articles molt interessants, a Barcelona tenim el doctor Ferrer, que en sap molt i que també fa molts articles, vull dir, tenint en compte què fem amb la salut en el fet de posar alguna cosa i canviar les normatives. Perquè la il·luminació és molt important, perquè, com us deia abans, el principal regulador de l'organisme, del nostre rellotge biològic, és la llum natural. Per tant, si sabem reproduir en els interiors, a través de les bombetes, els espectres electromagnètics que necessita el cervell per funcionar de manera correcta, evitarem molts problemes de salut també. Després, així de manera molt fàcil i ràpida, perquè ho capteu, allà a la imatge de l'est, quan surt el sol pel matí, dominen els blaus, dominen les freqüències de la llum blava. Això és la llum natural del sol pel matí, que és la que ens desperta, la que li diu al cervell, ei, amunt, que és de dia, i comencem a produir, doncs, totes les hormones necessàries del matí. Al migdia, a dalt, veieu que dominen les freqüències del verd. I al vespre, que és aquest d'aquí, a l'esquerra vostra, dominen les freqüències del vermellet. Per tant, aquí és quan el cervell, amb la radiació dels que es correspon als vermellets, és quan diu, vale, vaig a posar en marxa tot el sistema per anar a dormir. Pues coses que fem, ens posem a l'ordinador fins a les tantes del vespre, que tot és llum blava, i pretenem que quan li diem prou, a les 12 de la nit el cervell digui, ah, ja ho he entès, ara toca anar a dormir. Li costa perquè la freqüència, la informació que li dones al cervell és de dia. Després realment costa bastant conciliar el son i molts insomnis poden venir d'aquesta freqüència de la il·luminació o per les bombetes. Si tenim unes bombetes a casa que tenen molt de blavet, les leds del principi que van començar a sortir eren llums molt blaves. Blau no vol dir que nosaltres veiem el color blau, les podem veure molt blanques, però aquests pics de l'espectre electromagnètic dominar les freqüències del blau. Doncs li estan dient al meu cervell que es desperti, o al revés. Oficines que tenen llums que no tenen tot l'espectre, perquè fixeu-vos que tant pel matí com al migdia com al vespre varia una mica la dosi del color, però tenim totes les freqüències. Hi ha bombetes que només tenen un parell de pics per fer tota la llum blanca que veiem, i el cervell té que acabar de complementar tota la resta de freqüències que li falten. I això crea un esgotament i un cansanci. Això està molt estudiat amb el rendiment escolar en escoles amb nens. Com els nens es concentren molt millor, tenen més rendiment i tenen menys problemes de passar de tot i de preactivitat, d'aixecar-se i de tal, perquè no estan per la feina. O productivitat a nivell d'empreses i a casa també. Per tant,
a casa, més que produir, haurem de buscar llums que ens ajudin a això, a que el nostre sistema biològic es vagi preparant al vespre doncs, per anar a dormir i reparar i posar en marxa tots aquests els mecanismes naturals. Per tant, dius que tot el que tenim al voltant li hem de canviar la concepció, perquè tot és informació pel meu cervell, absolutament tot, tot. Inclús això que ens sembla que està mort, no, això pot tenir unes substàncies químiques que al meu cervell també li produeixen una informació. Per tant, la idea és canviar la visió i començar a fer espais, com molt bé diu les organitzadores de l'event, no? Que és la tercera pell, hauríem de construir espais que fossin com una pell, que funcionin igual que la nostra pell. La primera pell nostra, que fa aquesta delimitació entre l'espai interior i l'exterior, la segona pell, que és la roba, que evidentment si portem roba menys sintètica ens ajuda a estar millor, això ja ho sabem tots, ningú es plastifica la pell per no tenir que rentar-se-la i per estar millor, en canvi plastifiquem les parets perquè així no cal pintar-les tan sovint, i això ens produeix doncs, problemes d'estàtica i problemes de pols i problemes de condensacions o de mos, vull dir, hi ha tota una sèrie de patologies derivades dels materials i de com construïm. Bueno, i ja per acabar, i quan he mirat cap allà he vist tot això que és espectacular, no molts edificis tenen aquest paisatge. És important, a vegades ens parlen des de la biologia, la construcció, és que s'ha d'integrar la natura, no? I ens sembla com una miqueta com un esperit així com de Heidi, no? De dir, bueno, la natura ens reconnecta amb tots els nostres processos biològics i els estudis científics, una vegada més, ens avalen com el fet de veure verd. Hi ha un estudi que és veure verd allarga la vida. Hi ha un estudi fet en què les persones que des de les seves finestres veuen espais naturals, que pot ser una plaça, pot ser plantes que fiques a l'interior de casa, a part de netejar l'ambient, perquè purifiquen l'ambient de tots els compostos volàtils, són grans purificadors de l'aire i reguladors de la humitat i reguladors de tot el que és l'electroclima, també ens pot ajudar en determinat moment, perquè poden apantallar un camp elèctric quasi, no? I te'l deriven un elèctric. Doncs ajuden a posar en marxa moltes funcions de l'organisme que són molt sanadores. Això a França, a Estats Units, hi ha una corrent que és de fer hospitals des de la via d'utilitzar la vegetació, els espais de salut. I veuen com les persones que estan en una habitació que tenen vistes en un espai ajardinat es recuperen abans que les que no. I l'estudi és molt xulo perquè el que han fet és dir, aviam què passa? I han agafat els que tenen les habitacions tancades, que no tenen vistes a l'exterior, i han posat un quadro de Nova York i un quadro de vegetació. Doncs el cervell, quan connecta amb el missatge i la informació d'un quadro de vegetació, les persones es recuperen abans que les que connecten amb un quadro d'una altra vegada més una ciutat. Per tant, són estudis que tot això entronca una mica amb la nova branca, que aquesta encara és més incipient, però que anirem sentint a parlar, que és la neuroarquitectura. O sigui, com fer espais des del punt de vista de tots els coneixements de la ciència que ens explica com funciona el cervell, tots aquests estudis, utilitzar-los per ficar tots aquests factors que sabem que fan que el nostre cervell funcioni de manera favorable, que no siguin factors que el fan que hi hagi problemàtica, i com potenciar la salut de les persones en els espais interiors. Bueno, això seria els 10 punts que treballem normalment des de la biohabitabilitat, que seria una mica el resum de tot el que hem anat veient. Tenir molt clar doncs, això, l'espai en el que construïm, el que ens ve de fora, els factors que nosaltres posarem a l'interior, els materials, sempre doncs, això, per anar a buscar una qualitat de l'ambient interior que sigui la més biòtica, a part, doncs, evidentment, de tenir tot el tema doncs, dels recursos naturals, del que és la sostenibilitat en si mateixa, i després també començar a pensar que això també és un font de salut, en fer espais més amables i que facin que realment puguem viure en comunitat, que hi hagi participació, que hi hagi bones relacions, perquè no acabaríem mai de parlar de salut. O sigui, realment això també és un factor molt important de salut, de com fem ciutats, de com fem barris que realment promoguin aquesta participació, aquest sentiment. D'una banda, el sentiment d'individu, no? Perquè tots volem tenir el nostre espai, però a la vegada de com formem part d'un grup i com ens integrem en aquest grup, perquè això, el fet de tenir relacions, també hi ha un estudi científic molt interessant, que no només és tenir molts amics, sinó tenir pocs però molt bons amics. O sigui, s'està veient a nivell de geriatria com les persones grans que tenen un nucli afectiu molt proper, que realment és de veritat, que hi ha aquell vincle, realment tenen menys problemes de salut que els que realment estan doncs, en un ambient que estan més solets. Bueno, els que us hagi agradat molt i tingueu moltes ganes de seguir aprenent, demà passat, dijous i divendres, a Barcelona,
Des de l'agrupació AUS, que és Arquitectura i Sostenibilitat del Col·legi d'Arquitectes, juntament amb BAM, que és Bioarquitectura Mediterrània, GEA, que és l'Associació d'Estudis Geobiològics, i evidentment el mateix Col·legi d'Arquitectes, que ens ajuda a promoure tots aquests events, es fa el segon Congrés d'Arquitectura i Salut, en el qual es tocaran totes aquestes temàtiques i moltes més, i en les que també participen en una taula la Ivet i la Mireia, que ens explicaran doncs, això, com crear espais més saludables a nivell de bioarquitectura. O sigui que esteu tots convidats i res, moltíssimes gràcies.